mòdul 5 del curs sobre la transferència dels resultats d'investigació, titulat La divulgació del coneixement científic. L'objectiu d'aquest mòdul és donar a conèixer als estudiants què és la divulgació de la ciència i per què és important, quins són els instruments de suport disponibles per afavorir la divulgació, així com les principals activitats que es poden utilitzar per comunicar els resultats de la tesi a la societat. Amb la finalitat d'assolir aquest objectiu, aquest mòdul s'estructura en tres apartats. Una primera part que explica què és la divulgació de la ciència i per què és important. Un segon apartat que presenta diversos instruments de suport a la divulgació. I un tercer apartat que identifica les diferents activitats de divulgació. La divulgació de la ciència és una forma de transmissió que fa referència a la comunicació dels resultats de les investigacions a la societat en general perquè aquesta comunicació sigui efectiva i per a facilitar la seua comprensió, és necessari adaptar el missatge a l'audiència. Per tant, la forma del missatge és fonamental. No es pot utilitzar el mateix llenguatge tècnic ni la mateixa estructura que, que utilitzaríeu vosaltres per comunicar els resultats a la comunitat científica. Això requereix un esforç per part de l'investigador. Així mateix, cal tenir en compte la importància de triar el medi adequat per divulgar els resultats d'investigació. Però, per què és important la divulgació social de la ciència? En primer lloc, cal tenir en compte que la major part de les investigacions científiques es financen amb fons públics que provenen dels impostos que paguem tots els ciutadans. Per tant, és important rendir comptes sobre l'ús que estem fent d'aquests recursos públics i sobre els beneficis de la nostra activitat científica per a la societat en general. En segon lloc, cal destacar que la visibilitat de la ciència pot també contribuir a un major suport social de determinades investigacions i, per tant, a favorir l'obtenció d'una major, major finançació i de més recursos econòmics per continuar amb aquestes investigacions. Per últim, cal destacar que explicar a la societat les investigacions i el treball realitzat pot fomentar la vocació dels joves cap a la carrera científica. Ara que ja tenim clar què és la divulgació científica i per què és important, aquest apartat presenta alguns instruments i ajudes que ofereixen diverses institucions per promoure la divulgació social de la ciència, és a dir, la divulgació a la societat. A la Universitat de València, la divulgació científica depèn del Vicerrectorat de Recerca i Política Científica. Aquest Vicerrectorat posa a disposició del seu personal diversos instrument, instruments de divulgació que van des de la creació d'una unitat de cultura científica fins a la publicació d'una revista de divulgació científica anomenada Mètode. En l'àmbit nacional és important conèixer la FECIT, la Fundació Espanyola per la Ciència i la Tecnologia, que depèn del Ministeri d'Indústria, Economia i Competitivitat i que té com a missió promoure la integració i l'aproximació de la ciència a la societat. És important conèixer les ajudes que ofereix la FECIT, per exemple, convoca ajudes per al foment de la cultura científica. En l'àmbit europeu és interessant conèixer Alfa Romeu, un portal de notícies sobre investigacions europees que finança la Comissió Europea. Us animo a visitar els enllaços que trobareu en aquesta diapositiva per conèixer tots els instruments que proporciona la nostra universitat, així com les ajudes estatals i els portals nacionals i europeus sobre divulgació científica. En aquest últim apartat es poden veure una llista d'activitats de divulgació científica que serveixen per a comunicar a la societat els resultats de les nostres investigacions. No hi ha una forma única de divulgar i cada investigador haurà de seleccionar l'activitat que més s'adapta al tipus de coneixement que vol divulgar i a l'audiència a la qual vol arribar. Es poden identificar dos tipus d'activitats de divulgació, en primer lloc, les activitats de divulgació individuals en les quals els investigadors participen a títol personal, sense la intervenció de les institucions a les quals pertanyen. Alguns exemples són la publicació d'articles en premsa o en revistes de divulgació, o la participació en programes de ràdio o televisió. En segon lloc, s'identifiquen les activitats de divulgació institucionals, que són aquelles que es realitzen amb el suport institucional, o en el marc de les activitats organitzades per les institucions científiques. En aquesta categoria es troben, per exemple, les setmanes de la ciència, les jornades de portes obertes o la realització d'activitats didàctiques en col·legis. Un exemple és la jornada que va organitzar la Unitat de Cultura Científica de la Universitat de València titulada Cofre de la Mar, orientada a la formació dels estudiants de primària sobre el funcionament marí. Per últim, cal tenir també en compte el paper cada vegada més important de les xarxes socials per a la divulgació científica, tant per als investigadors com per a les institucions acadèmiques. Finalment, per ampliar el vostre coneixement sobre les activitats de divulgació social eh, i conèixer com poden variar aquestes activitats en funció de l'àrea de coneixement, us recomane la lectura de l'article que trobareu a l'aula virtual i que es titula Diferències entre àrees científiques en les pràctiques de divulgació de la investigació. I fins a aquest mòdul sobre divulgació científica. Moltes gràcies per la vostra atenció.